Aquests dies rebreu molts ciberatacs, sobretot us vindran pel correu electrònic, el que s'anomena el phishing. Són correus que us intentaran enganyar i el que volen és que simplement facis un clic o et descarreguis un fitxer. Vindran emmascarats com entitats bancàries, us diran que tenen el vostre password i que tenen imatges vostres eròtiques o serà algú de logística, un correus o qui sigui. No els obriu, no us descarregueu res. Si no heu demanat el correu, no li feu cas. Amb quines més coses et pots protegir? Una molt important és, ara que teniu temps, feu el favor de fer les actualitzacions dels vostres dispositius, les actualitzacions del sistema, però no només del sistema, també si pot ser de les aplicacions que feu servir. Actualitzeu sistema, actualitzeu aplicacions i si són ordinadors, si pot ser, actualitzeu-me també els drivers. Una altra cosa que podeu fer aquests dies que esteu de confinament, feu el favor de canviar els passwords punyeteros, que es feu servir el mateix sempre a tot arreu. Ara no teniu excusa i sí que podeu agafar i és canviar el password, sobretot en aquestes comptes importants, les que són les comptes de correu electrònic. Una altra cosa que podeu fer és activar el doble factor d'autentificació. Què vol dir? Que cada vegada que tu entris en un compte d'aquests, doncs rebràs un missatge a través del telèfon perquè et preguntarà, escolta, ets tu, sí o no? També, mireu, molt important, les sessions que teniu obertes a les aplicacions, tant de missatgeria com a les xarxes socials. Així sabràs si és el teu dispositiu el que té oberta aquesta sessió o no. I, per acabar, feu el favor de fer una mica d'higiene digital. Aquests dies aprofiteu per netejar els garatges i per netejar els jardins. Doncs netegem una mica també els nostres sistemes. Què és l'higiene digital? Comenceu pels correus electrònics, us aneu al primer de tot, que veureu que és de l'any 2000, que dius, però què fas tinguent correus de l'any 2000, sistema 2020, 20 anys? Doncs feu el favor de netejar els correus que no toquen. El mateix amb els dispositius, amb els telèfons, que el que fas és, quan el tens carregat d'imatges, te'n compres un de més gros. Doncs feu el favor de borrar tot això que no sobra. I a xarxes socials, una cosa molt bona és carregueu-vos aquests amics que no coneixeu. Per què? Perquè esteu posant en perill a la resta d'amics. I si us carregueu en aquest que també va pel carrer i no us saluda, doncs millor que millor. Sí? Espero haver-vos contestat.